Hola, bon dia a tots. En la lliçó anterior vam aprendre què és una reacció química i vam aprendre també com igualar reaccions químiques. I a la classe d'avui el que aprendrem és a fer càlculs estequiomètrics senzills. Però abans de començar és important que tothom entengui com s'interpreta una reacció química tant des del punt de vista microscòpic com des del punt de vista macroscòpic. I per entendre-ho tenim aquí escrit a la pissarra una reacció molt famosa, molt coneguda, que és la reacció de síntesi de l'amoníac. Fixeu-vos com en aquesta reacció el nitrogen en forma de gas reacciona amb l'hidrogen també gasós per produir amoníac, en forma de gas també. Aquesta reacció no està igualada. Anem primer de tot a igualar-la. Fixeu-vos que a la part de reactius tenim dos àtoms de nitrogen, mentre que a la part de productes només tenim un àtom de nitrogen. Per tant, clarament aquí faltaria un 2, un coeficient estequiomètric 2 que col·loquem. A continuació, mirem l'hidrogen. Aquí tenim dos àtoms d'hidrogen. Aquí tenim 2 per 3, 6 àtoms d'hidrogen, per tant aquí ens faltaria un 3, 3 per 2, 6, i ja tindríem 6 hidrògens i 6 hidrògens i la reacció estaria ben igualada. El que no està és ben dibuixada aquesta reacció. Anem a dibuixar-la correctament. Fixeu-vos com aquí, efectivament, hem dibuixat una molècula de nitrogen, tenim aquí dibuixada, que reacciona amb 3 molècules d'hidrogen. Per tant, aquí ens faltaria dibuixar una segona molècula d'hidrogen i una tercera molècula d'hidrogen. Perquè es produeixi aquesta reacció, la proporció correcta és que cada molècula de nitrogen ha de reaccionar amb 3 molècules d'hidrogen. Per produir, fixeu-vos que aquí ens ho diu, 2 molècules d'amoníac. Per tant, si el nitrogen, els àtoms de nitrogen els tenim dibuixats de color negre, aquí faltaria una altra molècula sencera d'amoníac, amb el seu nitrogen dibuixat de color negre, i els seus 3 hidrògens vermells, 2 molècules d'amoníac, 1 i 2. Anem a escriure correctament aquí la reacció. Una molècula de nitrogen ha reaccionat amb 3 molècules d'hidrogen per produir 2 molècules d'amoníac. Això és el que s'anomena la interpretació microscòpica de la reacció, és a dir, entendre la reacció veient les molècules com reaccionen entre elles, com xoquen entre elles a nivell molecular. El que passa és que aquesta interpretació és poc útil a nivell de treballar en un laboratori o a nivell de treballar en una indústria química, ja que realment les quantitats que reaccionen normalment són molt més grans que 1, 2 o 3 molècules. Llavors, el que es fa habitualment és multiplicar aquestes quantitats de molècules pel nombre d'Avogadro, per 6,02 per 10 a la 23. Per tant, no ens imaginarem que reacciona una molècula de nitrogen, sinó 6,02 per 10 a la 23 molècules de nitrogen. És a dir, de molècula passarem al concepte de mol, que és un concepte més macroscòpic, és un concepte més gran. De molècula a mol. En lloc d'una molècula, ho multiplicarem per 6,02 per 10 a la 23 i pensarem en un mol de molècules de nitrogen, que reacciona amb 3 vegades 6,02 per 10 a la 23, és a dir, 3 mols de molècules d'hidrogen. Per produir, en lloc de 2 molècules d'amoníac, si multipliquem pel nombre d'Avogadro, 2 mols d'amoníac. De manera que aquí teniu la interpretació macroscòpica de la reacció amb quantitats més grans, en què els reactius reaccionen en proporció 1 mol de nitrogen reaccionant amb 3 mols d'hidrogen per produir aquests 2 mols d'amoníac. Per fer aquest apartat que anem a començar ara necessitareu paper, bolígraf i calculadora, ja que ara comencem amb l'estequiometria. L'estequiometria és l'estudi quantitatiu de les reaccions químiques, és a dir, es tracta de saber a partir d'una certa quantitat de reactiu quant producte s'obté, o a l'inrevés, a partir d'una certa quantitat de producte obtingut, saber de quina part de reactiu s'ha partit per obtenir-lo. Sempre que resolguem un problema d'estequiometria, seguirem un seguit de passos que us detallo a continuació. En primer lloc, caldrà escriure la reacció química igualada. Seguidament, caldrà posar les dades que tenim de reactius i de productes i les incògnites. Tot seguit, caldrà passar les dades de l'enunciat a mols. A continuació, relacionar els mols de reactius i productes. I, per últim, convertir els mols a les unitats que ens demani l'enunciat. Aquests 5 passos són els passos que seguirem sempre per resoldre els exercicis. Comencem amb el primer exercici, el primer exemple que resoldrem avui. L'exemple 1 ens diu: per la reacció de combustió de 2,50 mols de butà amb un excés d'oxigen, determina els mols de diòxid de carboni despresos. Bé, doncs si seguim els passos que hem donat abans, el primer que haurem de fer és escriure la reacció química i igualar-la.
Fixeu-vos que l'enunciat ens parla de la combustió del butà. Per tant, primerament, haurem de ser capaços d'escriure la fórmula del butà. Recordeu que but significa 4 carbonis, A significa enllaços senzills i que es tracta d'un hidrocarbur. Per tant, escriurem l'hidrocarbur de 4 carbonis, 1, 2, 3 i 4, amb tots els enllaços senzills, això seria la fórmula semidesenvolupada. Si la resumíssim a fórmula molecular, la fórmula del butà ens quedaria C4H10. L'enunciat parla de la combustió del butà amb un excés d'oxigen. Per tant, anem a fer que cremi el butà, anem a escriure una reacció de combustió. Les reaccions de combustió de química orgànica sempre tenen la mateixa base. S'escriu el combustible, en aquest cas el butà, es fa reaccionar amb l'oxigen, que segons l'enunciat està en excés, i aquesta reacció sempre produeix diòxid de carboni i aigua. Per tant, ara ja tenim la reacció escrita, el que no la tenim és igualada. Recordeu que per igualar combustions és convenient començar igualant sempre primer el carboni, després l'hidrogen i per últim l'oxigen. Carboni. Tenim 4 àtoms de carboni a reactiu, per tant a productes posarem un 4 per tenir també 4 àtoms de carboni. Tot seguit igualem l'hidrogen, a reactius tenim 10 àtoms d'hidrogen, a productes només en tenim 2. Si multipliquem 5 per 2 tindrem els 10 àtoms d'hidrogen i per tant ja tindrem l'hidrogen igualat. I per últim anem a mirar l'oxigen. Fixeu-vos, aquí d'oxigen només en tenim 2 d'àtoms, mentre que a aquesta banda 2 per 4, 8 àtoms d'oxigen que venen del diòxid de carboni, més 5 que venen de l'aigua. 8 més 5, 13. A productes 13 àtoms d'oxigen, a reactius només 2, per tant l'única manera de resoldre-ho és posar 13 mitjos. En general no deixem les reaccions químiques en fraccions, per tant caldrà multiplicar tota la reacció per 2 per tal de tenir-la igualada sense fraccions. Per tant ens sortiran 2 mols de butà que reaccionen amb 13 mols d'oxigen per donar 8 mols de CO2 i 10 mols d'aigua. Fixeu-vos que l'única cosa que he fet és multiplicar per 2, 1 per 2, 2, 13 mitjos per 2, 13, 4 per 2, 8, 5 per 2, 10. Molt bé, ara ja hem fet el primer pas de l'exercici, és a dir, escriure la reacció química i igualar-la. Tot seguit hem d'escriure les dades de l'exercici i les incògnites. En aquest cas, l'enunciat ens deia que reaccionaven 2,50 mols de butà, anem a escriure-ho aquí, 2,50 mols de butà, i que aquests 2,50 mols reaccionaven amb un excés d'oxigen. Per tant, a sota de cada reactiu o producte posaré les dades que jo conec. Sé que tinc 2,50 mols de butà per reaccionar, sé que l'oxigen està en excés. I fixeu-vos que la pregunta de l'exercici era trobar els mols de diòxid de carboni. En aquest cas no em fan cap pregunta de l'aigua, només del diòxid de carboni. Per tant, aquí a sota del diòxid de carboni escriuré la pregunta és quants mols de diòxid de carboni. Aquests exercicis es resolen sempre aplicant factors de conversió, ja que recordeu que els coeficients estequiomètrics que hem posat ens indiquen les proporcions en què reaccionen els reactius i en què es produeixen els productes. Per tant, comencem amb l'única dada que tenim, 2,50 mols de butà. Tot seguit posarem un factor de conversió, perquè aquest factor de conversió es pugui tatxar. A la part de sota ha de posar mol de butà, i en el numerador d'aquest factor de conversió haurem de posar-hi els mols de diòxid de carboni que volem obtenir, que són la pregunta en aquest exercici. Amb quina proporció es produeix la reacció? Fixeu-vos, per cada 2 mols, són els coeficients estequiomètrics, per cada 2 mols de butà s'obtenen 8 mols de diòxid de carboni. Per tant, per cada 2 mols, és aquest 2 de butà, obtenim 8 mols de diòxid de carboni. Els mols de butà es simplificaran amb els mols de butà i l'única cosa que haurem de fer és agafar aquest 2,50, multiplicar-lo per 8 i dividir-lo entre 2. Per tant, aquest exercici ens acabarà donant com a resposta 10 mols de diòxid de carboni. Per tant, en la combustió de 2,50 mols de butà amb excés d'oxigen, apareixen o reaccionen o, per dir-ho d'alguna manera, es fabriquen aquests 10 mols de gas diòxid de carboni. El segon exemple que resoldrem és aquest. Quina massa d'oxigen s'ha de consumir per cremar 3,30 quilograms d'octà? I com a dades tenim les masses atòmiques del carboni, 12 unitats de massa atòmica, per l'hidrogen 1 unitat de massa atòmica i per l'oxigen 16 unitats de massa atòmica.
I, tal com hem fet abans, el primer que hem de fer per resoldre l'exercici, el primer pas, sempre és escriure la reacció química igualada. En aquest cas, l'exercici ens parla de cremar octà. Fixeu-vos, l'octà és un hidrocarbur de 8 carbonis amb enllaços senzills. Per tant, la seva fórmula semidesenvolupada seria CH3, CH2, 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 1, 2, 3, 4, 5, 6, i aquest 7, i aquest 8. Per tant, si aquí contem quants carbonis i quants hidrògens, per fer-ne la fórmula molecular, ens sortiria 8 carbonis i 18 hidrògens. Això és l'octà. Molt bé, com que l'enunciat ens parla de la reacció de combustió de l'octà, de cremar octà, hem d'escriure la combustió. Recordeu que a la combustió sempre hi ha el combustible que reacciona amb oxigen per produir una certa quantitat de diòxid de carboni i vapor d'aigua. Per tal d'igualar la reacció, quan es tracta d'una combustió de química orgànica, sempre igualarem primer el carboni, després l'hidrogen i per últim l'oxigen. En aquest cas, de carbonis en tenim 8, per tant aquí caldrà posar un 8 perquè la reacció estigui igualada. D'hidrògens a reactius n'hi ha 18, a productes només n'hi ha 2, per tant aquí davant de l'aigua haurem d'escriure un 9, 9 per 2, 18 hidrògens, els hidrògens ja estan igualats. D'oxigen a reactiu hi ha 2 àtoms d'oxigen, mentre que a la part de productes n'hi ha moltíssims més. Fixeu-vos, d'oxígens n'hi ha 8 per 2, 16 que venen del diòxid de carboni, més 9 que venen de l'aigua. 16 més 9, 25. Hi ha 25 àtoms d'oxigen a productes. Per tant, aquí caldria posar aquests 25 i dividir entre 2, perquè 25 mitjos per 2 dona 25, que és el nombre d'àtoms d'oxigen que hi havia a productes. Igual com hem fet abans, quan la reacció química ens quedi amb una fracció, caldrà multiplicar-la per 2 per evitar aquesta fracció. Per tant, aquesta ens quedaria escrita d'aquesta manera. Fixeu-vos que l'únic que fem és doblar els valors que estan escrits a dalt, els coeficients estequiomètrics. 1 per 2, 2, 25 mitjos per 2, 25, 8 per 2, 16, 9 per 2, 18. Tot seguit anem a escriure les dades que tenim de l'enunciat d'aquest exercici. L'exercici ens parlava de quina massa d'oxigen s'havia de consumir per cremar 3,30 quilograms d'octà. Per tant, la dada són 3,30 quilograms d'octà. Fixeu-vos que ara la dada no està en mols, sinó que està en quilograms, i la pregunta és quant oxigen s'ha de consumir. Quant oxigen, quina massa d'oxigen, quants quilograms d'oxigen, en aquest cas, caldrà per aconseguir cremar tot aquest hidrocarbur. Molt bé, ja tenim la reacció química igualada, ja tenim les dades i les incògnites escrites. Ara es tracta de fer factors de conversió, però recordeu que per poder comparar aquesta substància, que és l'octà, amb aquesta substància, que és l'oxigen, per poder contestar la pregunta, les quantitats han d'estar en mols. Recordeu que el tercer pas de l'esquema que hem donat al principi és que les dades havien d'estar en mols. Per tant, caldrà passar aquestes masses a mols i, per tant, necessitarem, i això ho calcularem aquí a part, les masses molars de les substàncies involucrades en el problema. La massa molar del C8 H18 i la massa molar de l'oxigen, perquè són les substàncies de les quals ens fan preguntes o ens donen dades. Per tant, per obtenir la de l'octà haurem de fer 12 per 8 més 18. En aquest cas, la massa molar 12 per 8 més 18 ens donaria 114 grams per mol. I en el cas de l'oxigen, com que la massa atòmica de l'oxigen és 16, 16 per 2, 32 grams per mol. Molt bé. Anem a resoldre l'exercici. Comencem. 3,30 quilograms C8 H18. Fixeu-vos que el primer pas ha de ser passar-ho a mols. Per això tenim la massa molar, però la massa molar està en grams, no en quilograms. Per tant, el primer que hauríem de fer és aquests quilograms de C8 H18 passar-los a grams de C8 H18. 1 quilogram, 1.000 grams. I quilogram d'octà se'n va en quilogram d'octà. Continuem amb el factor de conversió. Ho hem de passar a mols, perquè fins que no estigui en mols no podrem relacionar un reactiu amb l'altre. Per tant, aquests grams de C8H18 que tenim aquí escrits en el numerador, els escrivim en el denominador per poder-los tatxar i els volem passar a mols de C8H18.
Com es passa de grams a mols? Doncs sempre fent servir la massa molar. Aquesta massa molar, que es llegeix 114 grams de C8H18, equival a un mol de C8H18. Per tant, 114 grams equival a un mol. I els grams es simplifiquen amb els grams. Si nosaltres acabéssim l'exercici aquí, el que obtindríem és aquests 3,30 quilograms d'octà, quants mols d'octà són. Però nosaltres no volem això. Nosaltres volem saber la quantitat d'oxigen amb què ha reaccionat. Per tant, ara ve el factor de conversió més important. Fixeu-vos, hem de passar els mols d'octà a mols d'oxigen, utilitzant aquests coeficients estequiomètrics que ens donen les proporcions en què es produeix la reacció. Com que aquí tenim en el numerador escrit l'octà, per poder-lo simplificar, aquí l'hem d'escriure en el denominador, mol d'octà, i això ho volem convertir, ho volem relacionar amb els mols d'oxigen. Amb quines quantitats? Amb els coeficients estequiomètrics. Per cada 2 mols d'octà calen, per poder reaccionar, 25 mols d'oxigen. Fixeu-vos com quasi tenim l'exercici, perquè ara ja sabem amb quants mols d'oxigen han reaccionat aquests 3,30 quilograms d'octà. Però aquesta no és la pregunta de l'enunciat. L'enunciat, ho tenim aquí apuntat, ens demanava els quilograms d'oxigen. Per tant, ara, aquests mols d'oxigen que tenim aquí, els hem de passar a quilograms. Evidentment, la manera de fer-ho és utilitzar la massa molar. Aquests mols d'oxigen, convertir-los en grams d'oxigen, perquè cada 32 grams d'oxigen equival a un mol d'oxigen. Cada 32 grams d'oxigen equival a un mol d'oxigen i els mols d'oxigen es simplifiquen amb els mols d'oxigen. I ja només ens quedaria, per acabar aquest exercici, posar el darrer factor de conversió en el qual aquests grams d'oxigen els convertirem a quilograms d'oxigen. De grams d'oxigen passarem a quilograms d'oxigen, un quilogram són 1.000 grams, els grams d'oxigen se n'aniran amb els grams d'oxigen i fent tota aquesta operació, fixeu-vos que aquest 1.000 també el podeu simplificar. Aquest 1.000 del numerador se'n va amb aquest 1.000 del denominador, per tant aquí l'operació seria 3,30 entre 114 per 25 entre 2 i per 32. I d'aquesta manera obtindríem la resposta d'aquest exercici, que en aquest cas, si ho feu i resoleu amb la calculadora, us donarà 11,58 quilograms d'oxigen. Per tant, aquests 3,30 quilograms d'octà, per poder combustionar, per poder ser cremats, necessiten reaccionar amb 11,58 quilograms d'oxigen. I acabarem la classe d'avui amb aquest exemple 3, que és un exemple una mica més difícil. Anem a llegir l'enunciat. Ens diu: la sílice, també anomenada òxid de silici, és un component bàsic del quars i té com a aplicació important la fabricació del vidre. Quan la sílice reacciona amb l'àcid fluorhídric, es produeix fluorur de silici 4 i aigua. Si en aquesta reacció química hem obtingut 17 grams de fluorur de silici 4, quina massa de sílice ha reaccionat? Amb quina massa d'àcid fluorhídric ho ha fet? I com a dades per resoldre l'exercici tenim les masses atòmiques del silici, 28 unitats atòmiques, el fluor, 19 unitats atòmiques, l'oxigen, 16 unitats atòmiques i l'hidrogen, 1 unitat atòmica. Fixeu-vos que aquí ja teniu l'exercici mig plantejat. El primer pas hagués hagut de ser el de trobar la reacció química i igualar-la. L'òxid de silici 4 reacciona amb l'àcid fluorhídric per produir fluorur de silici 4 i aigua, i perquè aquesta reacció estigui igualada necessitem tenir 4 hidrògens aquí, 2 per 2, 4 hidrògens, 2 oxígens aquí, 2 oxígens, un silici i els 4 fluors que els tenim aquí. Reacció igualada. Les dades escrites, és a dir, en aquesta reacció s'han obtingut, fixeu-vos que és un producte, 17 grams de fluorur de silici 4 i volem saber de quina quantitat de cadascun dels reactius s'ha partit, la massa de cadascun d'ells, òxid de silici 4 i àcid fluorhídric, i he anticipat una mica de feina, com que ja veiem que les dades que tenim i les que ens demana com a incògnites són masses, aquí he calculat les masses molars de les substàncies involucrades en dades o en preguntes. Per resoldre l'exercici, primerament, partim de la dada, volem obtenir 17 grams de fluorur de silici 4. El primer que hem de fer és passar-ho a mols per poder-ho relacionar amb els mols de cadascuna d'aquestes substàncies. Per passar de grams a mols hem d'utilitzar la massa molar, en aquest cas la del fluorur de silici 4, 104 grams, un mol. Per tant, per cada 104 grams de fluorur de silici tenim un mol de fluorur de silici
I ara fixeu-vos, això se'n va amb això i tot seguit anem a contestar la quantitat primer en massa d'òxid de silici 4 de la qual hem partit. Per tant, aquests mols de fluorur de silici, estem aquí, els hem de passar a mols d'òxid de silici 4. Amb quina proporció? La que ens donguin els coeficients estequiomètrics. Fixeu-vos, per cada un mol de fluorur de silici, aquest 1 és aquest 1 d'aquí davant, per obtenir un mol d'aquest producte hem hagut de partir d'un mol de la sílice, aquí també hi posa un 1, per tant aquí també posem un 1. Com que el que ens demana no són els mols, sinó que són els grams, com a darrer pas, aquests mols de sílice els haurem de passar a grams de sílice i com sempre que vulguem fer un canvi d'unitats de grams a mols, haurem de buscar-ne la massa molar, que en aquest cas són 60 grams per mol. I aplicant aquestes multiplicacions i divisions que veieu aquí en el factor de conversió, això ens donaria 9,8 grams d'òxid de silici 4. Aquesta doncs, és ja la primera resposta que tenim, aquesta d'aquí. Anem a fer l'altra. Es resol d'una manera semblant. Tornem a partir del producte que tenim, 17 grams de SiF4, que és la nostra dada, ho tornem a passar a mols exactament igual que hem fet abans, perquè fins que no estigui a mols no podrem utilitzar els coeficients estequiomètrics per fer la relació. Fixeu-vos que en aquest cas la relació de coeficients és diferent. Per cada un mol de fluorur de silici 4, que és aquest 1 que tenim aquí, el coeficient estequiomètric, hem hagut de partir de 4 mols, aquest 4 d'aquí, 4 mols d'àcid fluorhídric. I fixeu-vos, aquí els grams s'anirien amb els grams, els mols de fluorur de silici 4 amb els mols de fluorur de silici 4 i aquests mols d'àcid fluorhídric els hauríem de passar a grams, com fem sempre, utilitzant la massa molar que la tenim aquí. Per cada 20 grams de fluorur d'hidrogen tenim un mol de fluorur d'hidrogen, això és la massa molar, els mols de fluorur d'hidrogen es simplifiquen i obtindrem d'aquesta manera els grams d'àcid fluorhídric o fluorur d'hidrogen, que en aquest cas són 13 grams. Espero que aquest exercici o aquest exemple sí que us hagi sortit i ara es tracta de practicar amb moltíssims exercicis perquè això de l'estequiometria en realitat tampoc és tan difícil. Res més per avui, fins la propera!